I consideres que actualment els formadors, els profes, estem ben formats en avaluació? No, què va. Però bueno, és que aquest és un dels temes, que els canvis en educació són molt lents. Jo precisament crec que és una de les coses que hem d'anar cap aquí. L'ús de la tecnologia ens ha de facilitar el treball. I si hi ha tanta tecnologia que ens ho pot ajudar, doncs fem-ho. I evidentment no ho podem fer cada profe, no som experts en això. Per tant, ha d'haver-hi algunes persones més expertes en l'ús de la tecnologia que ens facilitin moltes d'aquestes feines. Si són materials, si fossin materials molt mecanicistes, però com dieu, jo ho he vist, doncs combineu molt les dues coses, doncs això jo crec que és molt important en aquest moment, donant aquesta visió de canvi de mentalitat. No vaig agafar un material i ara que facin, sinó que jo pugui intervenir sobre ell. Que aquest material et doni informacions avaluatives. Molt bé, doncs bé, estem amb la Neus Sant Martí, com tots coneixem, i comencem, si et sembla, l'entrevista. Abans de començar amb el tema que ens interessa, que és l'avaluació formativa, l'avaluació competencial i l'aprenentatge individualitzat, ens agradaria començar una mica amb una anècdota sobre quin va ser el detonant, o quina va ser la raó de passar de ser una especialista en química, que segur que encara segueix sent, a ser tota una referent nacional del tema de l'avaluació, que tots i totes et coneixem. Jo sempre explico que, de fet, va ser a demanda d'uns instituts amb els quals fèiem una formació. I dic fèiem perquè tot aquest tema el vam començar amb en Jaume Jorba, que ell feia matemàtiques, i va ser a l'arrel de la LOCSE. Llavors aquesta formació es va fer per posar en marxa la LOCSE i a partir del primer any els professors ens van preguntar, ens van demanar, i l'avaluació? I què hem de fer? L'avaluació continua igual? I bé, no en teníem coneixement i ens vam dedicar a l'estiu aquell a estudiar perquè era una formació 4 anys, o sigui que no era una cosa curteta, sinó pensar a mig termini. I llavors ens vam dedicar a estudiar i fruit d'això, vam veure un article que acabava de sortir sobre, que en deien, era francès, en una revista francesa, i era el títol Avaluació formatriz. Jo al començament vaig pensar un altre adjectiu per dir l'avaluació, perquè n'hi ha tants, però ho vam estar estudiant a fons, allà hi havia moltes referències, vam mirar les referències aquestes, les vam buscar, les que hi havia darrere, i ens va semblar superinteressant. Quan ho vam entendre una mica, ho vam explicar als professors dels 2 instituts que estàvem treballant i li van dir, esteu disposats a provar-ho amb nosaltres i a veure si... Van dir que sí, els va interessar aquesta proposta i vam estar els 3 anys que quedaven i encara vam continuar 4 anys més. O sigui, vam estar 8 anys treballant amb aquests professors amb el qual vam agafar moltíssimes dades, coneixements, en fi, moltes idees. Evidentment vam aprendre amb ells, no érem nosaltres els experts, sí que érem els experts en ajudar-los, però no era... I bé, i ha continuat, i els professors, tots els que vam treballar, cap ha tornat enrere, encara ho diuen. Nosaltres això va ser clau per tota la nostra feina. En realitat va començar com un experiment, perquè al final també és atrevir-te a fer-ho, però ha funcionat bé. És a dir, tenim ganes, ho provem. A nosaltres ens va semblar que era una visió molt diferent de l'avaluació que coneixíem, que no ens interessava gaire. Totes les definicions i coses que llegíem d'avaluació no li vèiem el sentit. Nosaltres el que treballàvem era com ensenyar ciències i el Jaume era com ensenyar les matemàtiques. I precisament en aquell moment, primer havien de ser 2 seminaris separats, però vam decidir, ell i jo, ens coneixíem, doncs per què no ho fem junts i fem coses més interdisciplinàries entre matemàtiques i això també ens va ajudar perquè el fet de ser 2 ens retroalimentem, ens ajudàvem, quan un es desanimava l'altre deia endavant, o sigui que això era molt clau i jo crec que continua sent molt clau. I consideres que actualment els formadors, els profes, estem ben formats en avaluació? No, què va. Però bueno, és que aquest és un dels temes, que els canvis en educació són molt lents. Jo sempre explico que em va sorprendre
llegir als anys 70, el Jimeno Sacristán, que deia que tardava 50 anys, des de que una innovació en educació es posava a la pràctica fins que realment es generalitzava, eren 50 anys. Jo vaig pensar, en aquell moment, pots imaginar, dic, ostres, quin horror, això no passa enlloc. No veus els efectes, no? Tu quan... No, és molt tard, i a més que quan s'aplica, vol dir generalitza, ja està una mica superat, perquè, esclar, la recerca ha anat endavant. Però en aquell moment era el moment del Piaget, que tothom era Piaget, i es parlava molt de Piaget a totes les escoles, als anys 70, i esclar, vaig pensar, ostres, Piaget va fer aquests descobriments als anys 20. O sigui, i són 50 anys. Dic, ostres, però és veritat, quan s'ha generalitat, i en aquell moment ja Piaget continua sent vàlid en moltes coses, però n'hi ha algunes coses que s'han superat, com has dit, exacte. I aquesta és la gran contradicció que tenim al camp educatiu i que de moment no hem aconseguit anar més endavant. I és clar, en què els canvis són molt més accelerats que fa 50 anys, doncs, és un problema, no? Perquè la recerca va per davant i, en canvi, ja ho veiem, tot el que molta gent diu absolutament com si el passat en educatiu no hagués hagut cap canvi en el món, ni en la societat, ni en el que s'ha d'aprendre, ni en el com s'ha d'aprendre. O sigui que això no pot ser. Jo soc química i me'n recordo que una vegada un exalumne que havia tingut a l'institut em va convidar, em va telefonar i em va dir, mira, jo vaig estudiar química gràcies a les teves classes perquè em vas animar, no sé què, i ara presento la meva tesi. I jo que estava amb aquest tema de la transposició li vaig preguntar, el que has fet a la tesi tindrà aplicació, s'aplicarà algun dia, no sé què, diu, ja està aplicant-se. Diu, sí, la Societat d'Aigües de Barcelona, perquè era una tesi en química analítica, i ho he estat posant en pràctica, o sigui, abans de fer l'article de recerca ja estava sent aplicat. O sigui que, això és una diferència molt important. Tampoc vol dir que en ciència tampoc tots els canvis siguin immediats i molt menys. Però sí que Però els ritmes són diferents. Són diferents, sí. Molt bé. Com bé deies, ja fa uns anys que vas començar a promoure tota l'avaluació formativa i formadora. Ens pots aclarir una mica els termes, també com a referència cap als nostres docents, i donar-nos la teva opinió de com s'està aplicant en el context actual, en referència a les situacions d'aprenentatge i també al canvi normatiu? Bé, a veure, l'avaluació formativa i formadora totes estan amb una finalitat d'ajudar a l'alumnat a millorar els seus aprenentatges. La finalitat de les dues és des de donar-los recursos, idees i maneres de fer. La diferència està en que la formativa, vista des del punt de vista tradicional, ho dic perquè el nom de formadora, insisteixo, ve dels francesos. Els anglosaxons no fan aquesta diferència, però sí que parlen d'autoregulació, que seria el mateix que avaluació formadora. I la diferència fonamental és aquesta, és que l'avaluació formativa, el mestre, el docent, és el protagonista, és el que analitza les dades, allò corregim que diem, que no és allò, diem això ho ha fet bé, això no ho ha fet bé, hi tornem o fem alguna manera de retorn i fins i tot podem dir, mira, per millorar et recomanem que facis tal cosa, tal altra i l'altra. Però som nosaltres que fem tot. En canvi, la formadora busca, i l'autoregulació busca, que sigui el propi aprenent que faci tot aquest procés. O sigui, que ell sigui capaç d'analitzar-se les dades, evidentment amb recursos i amb estratègies que els puguem possibilitar, que ho facin, i que prengui decisions de dir, a partir d'ara, per millorar, faré tal cosa i tal altra. I per què és important aquesta diferència? Perquè si ens hi fixem, els alumnes que aprenen ho són autònoms aprenent. Són alumnes que poden decidir ells, poden veure, ostres, aquí he confós això, no m'he equivocat, o sigui, d'analitzar les seves coses
i deixem la propera vegada, quan ho faci, ho faré tal, milloraré. O sigui, són aquests. I en canvi, els altres alumnes que no són capaços, perquè no ho porten, diguem-ne, de sortida, però com no els ajudem, perquè sempre estan esperant, llavors, a veure, que em diguin què haig de fer, que em diguin com ho tinc. I esclar, llavors, si no els ensenyem a ser autònoms, mai seran capaços d'aprendre, sempre necessitaran algú al costat que li vagi dient tot el que ha de fer. Per tant, el gran repte que tenim és aconseguir alumnes autònoms aprenent. I ho poden ser tots, en nivells més o menys màxim, però renunciar, que és la cosa que passa amb molts docents, que renunciem, que diem, amb aquests alumnes no es pot. Perquè és una inversió, no?, de temps també, i de recursos, i de... Sí, i de ganes, Clar. Jo diria de ganes, sense... I en canvi, quan ho fas, la recompensa que tens és tan gran que jo animo tothom a que faci aquesta idea. Per una banda, perquè t'obliga a ser creatiu, no a fer sempre el mateix, i és molt avorrit sempre corregir igual i sempre fer-ho. Per tant, això et dona satisfacció. Però després, quan veus els resultats, el que passa que els resultats no són a curt termini. Això no és perquè ho facis una vegada i ja són autònoms. Això nosaltres hem vist en aquests centres que vam estar treballant, hi havia alumnes que el primer pas el feien a segon. O sigui, a primer d'ESO començava, no en tenia, i a segon, de sobte, un dia deia, ai, ara en tinc allò... Feien aquella connexió, no? Ara no sé què. A segon, clar que vol dir que els docents hem d'estar connectats, hem de treballar amb la mateixa línia, perquè això és lent, és un canvi en profunditat, etc. Clar. Potser el no veure els resultats immediats també és el que no anima a poder fer aquests canvis. I és clar que les situacions que vol dir ara, bueno, doncs... No, és el mateix, vull dir que l'aprenentatge per situacions, si ho fem des del punt de vista d'avaluació antiga, doncs tampoc no hi ha ni un canvi. Si a les situacions incorporem aquesta visió de l'avaluació, sí que realment hi ha un canvi. D'acompanyar, de donar-li autonomia a l'alumne. Això mateix. Que autonomia no vol dir feu el que vulgueu. No, i tant. Que això és una altra... Amb educació, com és tan complexa, cada paraula que dius té... Hi ha moltes connotacions i interpretacions diferents, no? Clar, llavors, podríem dir que en les situacions d'aprenentatge o en el context actual, també amb metodologies més diverses, per així dir-ho, dins de les dues finalitats, ja no només formativa i formadora, sinó també la certificadora, la d'assoliment, què coses calen avaluar? Què aspectes cal recollir i què coses cal acompanyar l'alumnat també per fer-los, com tu deies, més capaços, més autorreguladors i més autònoms. Bé, aquesta és la gran discussió. En el moment actual, a tot el món i tot arreu, parlem de competències. Per tant, el que hem d'avaluar és la competència. Ara, precisament, la paraula competències, el concepte de competència és complex. O sigui, darrere de la competència, el primer que hi ha són coneixements. O sigui, han de ser capaços d'aplicar coneixements. Coneixements de molts tipus. Vull dir que no són... Però sense coneixements no hi ha competència i això ho hem de tenir molt clar. I ho dic perquè moltes vegades assimilem competències als procediments, diguem-ne, a les habilitats, coses aquestes, i no. El que passa que sí que també, per ser competent, has de tenir unes habilitats, unes destreses, unes maneres de fer, i això també ho has d'avaluar. I també has de tenir unes actituds, que això també ho has d'avaluar, i avaluar vol dir no qualificar només, sinó avaluar per regular, per millorar, per com milloro la meva actitud a l'aprenentatge, els sentiments que em desperta. Jo sempre dic que molts dels problemes de matemàtiques és perquè el sentiment que tenen molts nens i nenes ja des de petits, des de primer ja decideixen que ells no són bons per les matemàtiques. Per tant, això ho has d'avaluar, perquè si un nen o una nena creu això ja des de petits, no aprendrà matemàtica, perquè ja renuncia a aprendre ell. Poso aquests exemples per dir que esclar, què hem d'avaluar? Un munt de coses que estan relacionades amb aquest concepte, aquesta idea de competència, que és, en el fons, vull dir, a vegades es discuteix, vull dir, sembla que PISA ha demostrat que no som prou bons i que això es refereix a el que ensenyàvem abans, no? PISA avalua competències.
Per tant, si no ensenyem el que demostra una mica els resultats és que no els ajudem a ser competents en el que avalua PISA, que no dic que sigui l'ideal i de més, però en concret, sí. Però, a veure, si no som bons és perquè no som competents, no els ajudem a ser competents. I ser competents, esclar, vol dir treballar en moltes coses. Per començar, la comprensió lectora. Vull dir, PISA requereix llegir, i si no llegeixen, doncs haig d'avaluar com llegeixen en matemàtiques, un problema. I vol dir que els docents hem d'ajudar, hem d'ensenyar i avaluar com ho fan, com llegeixen un problema i ajudar-los a millorar la lectura. I ho dic perquè a vegades no veiem aquesta dimensió tan transversal que tenim els docents. Ara ensenyo, no sé, a resoldre problemes. I no és així. Quan ensenyo a resoldre problemes, comença per llegir-lo. Vull dir, i etcètera. I en ciències no cal dir-ho, que és el meu camp. Sense aprendre a escriure ciències, no s'aprèn ciències. Hi ha molta recerca sobre això i està molt demostrat. Per tant, no és un alumne ho sap però no ho sap escriure o no ho sap dir. Si no ho sap dir o escriure, bé, no ho sap. No està ben interioritzat. Té una primera idea, però allò que s'interioritza requereix... Poso aquest exemple per dir que quan diem què hem d'avaluar, hem d'avaluar moltes coses que estan dins del concepte de competència. I com materialitzem aquesta avaluació? És a dir, podem dir que les proves convencionals ens podrien servir per poder continuar avaluant les competències i tots aquests elements d'acompanyament també al nostre alumnat? Normalment, cada tipus de prova, cada instrument que fem servir per recollir dades, això insisteixo, t'avaluar, a més del coneixement que hi ha implícit, t'avaluen altres coses. Jo sempre poso l'exemple que el que diem una prova objectiva per avaluar coneixements, per exemple, de ciències, jo dic el que avalua sobretot és la comprensió lectora, perquè un alumne que no llegeix bé les preguntes, que n'hi ha moltíssimes, no contestarà bé. Ara, si llegeix bé, sí que a més, però poso aquest exemple per dir que cada tipus de prova darrere té una manera d'avaluar uns tipus de coneixements i poses de manifest. Per això es diu molt, en el camp de l'avaluació, que per tenir bones dades d'un aprenentatge, d'un coneixement, d'una competència, has de tenir 3 fonts de dades, com a mínim, triangular. Perquè si només tens un tipus de prova, si és escriure, respondre allò, el que escriu bé té més probabilitats, tot i que la pregunta vagi de ciències o de socials. En canvi, un que dibuixa bé pot tenir, ho hem comprovat nosaltres, que hi ha nanos amb molta capacitat de dibuix i de més que s'expressen millor resolent un problema de matemàtiques gràficament que no pas de forma escrita, etc. Vull dir que, per tant, hem de triangular, perquè si només tenim fonts de dades, o sigui, una font de dades d'un tipus de demanda, doncs, esclar, els alumnes que aquell mitjà el dominen, o els agrada, bé anirà bé. La tecnologia una altra, hi ha uns que utilitzant la tecnologia fan coses meravelloses, però els demanes que escriguin. Sí. Poso com a exemple, i aquí ve una cosa que tenim ara actualment, que ha canviat molt des de fa 50 anys, o sigui, 50 anys com recollíem dades. Exàmens, o proves, treballs, però poca cosa més. En canvi, ara hi ha webs que et diuen 100 maneres de recollir dades, 100. Clar, això és un canvi molt important. Hi ha moltes maneres de tenir dades i això és una font de riquesa actual, que la tecnologia ens hi ajuda. Que també ens hem d'adaptar a això, perquè a vegades sobrepassar-se és com on m'agafo, no només per modes o per tendències, sinó la part de triangulació és important. Llavors, parlaves que el procés d'avaluació és justament fer un acompanyament al procés d'aprenentatge i com bé dius en un dels teus llibres, el procés avaluació i aprenentatge és un únic procés. Quin és el paper del docent en la recollida de l'avaluació en el procés justament d'aquest acompanyament en el seu alumnat? I quines són les dades que hauríem de recollir? A banda de, com tu has dit, triangulant amb diferent instrumentació, com recollim aquestes dades i què és l'important. O sigui, si pensem en clau d'un procés d'aprenentatge, digue-li
una situació que apliquem, el que sigui, metodològicament poden haver-hi, però tots els processos, encara que sigui una unitat didàctica, una classe, sempre ha de tenir una part primera, que és la de recollir el punt de partida, i aquesta és una feina que hem de promoure. Que el mateix nen i nena, noi i noia sigui conscient de... A veure, quin és? Com ho faig a l'inici? On començo? En tots, des de petits, tots tenen un punt de partida. Tothom parteix, això els de ciències, és una cosa, un coneixement de segles. Vull dir, bueno, de segles no, de 100 anys quasi, Vull dir que no 100 anys, però més de 50 anys, que tots tenim molt clar, que tot. Però és igual, tu els hi dius, han d'escriure un text, des de petits ja escriuen un text. I llegir, jo recordo una companya que ella diu, hi ha un nen que sap llegir un cartell petit, però sap que va de llet, ja està llegint. Clar. Tot i perquè veu les imatges, tot i que no sap el context, no? Però això ja és una diagnosi. Ho dic perquè hem de tenir molt clar, perquè a vegades ens sembla que d'allò no en saben, per tant no cal fer aquesta diagnosi. Per tant sí que és molt important, però no per nosaltres guardar-nos-ho i de més, sinó perquè el propi nen i nena ho vegi, ho conegui, se n'adoni, perquè a partir d'això serà tota l'avaluació formativa que anirem fent. Però aquestes activitats més de començament també tenen una finalitat, que és que es representin bé l'objectiu d'aprenentatge. Què anirem a aprendre? Què aprendré fent tots aquests, avui a classe o tots aquests dies o el que sigui? Què és el que... Perquè actualment molts nens i nenes fent situacions d'aprenentatge, fan activitats. Ara faig aquesta fitxa, ara vaig a internet i busco, però què has d'aprendre fent això? Què estic aprenent fent això? No, el mestre vol que faci això, doncs faig això, però això no és un objectiu d'aprenentatge, això és fer una activitat, però fent aquella activitat què haig d'aprendre? Això costa molt, aquesta diferència, perquè no veiem què és l'objectiu d'aprenentatge i què és l'objectiu de fer alguna cosa. L'objectiu d'aprenentatge no és fer un producte final, no és fer al final un robot. No, què aprendré fent un robot, enteneu? I aquesta diferència entre objectiu d'aprenentatge i objectiu de producte que haig de fer és molt difícil pels mestres i no cal dir pels nanos, que van a fer l'activitat. I això ho ajudem quan li diem aquesta activitat valdrà un 20% per la nota final. Clar, llavors, l'activitat, l'aprenentatge no és l'important, l'important és fer l'activitat. Poso aquest exemple. Després, esclar, llavors ve tot el procés d'avaluació que en diríem formativa, formadora, o sigui, d'aquestes idees, com els docents anem introduint idees clau, maneres de fer claus, valors, tot el que hi ha darrere de la competència, i anem treballant a poc, amb coses molt claus, molt fonamentals, i es va treballant perquè hi hagi un bon aprenentatge. No es poden fer coses ràpidament i ara faig aquesta cosa i l'altra, sinó ben seqüenciades. Això de que se m'acaba el temps i ho haig de fer no és productiu, no? Perquè al revés, diem, és que no tinc temps i per tant vaig de pressa. Llavors es perd el temps, perquè anant molt de pressa has perdut el temps, perquè la majoria no hauran après. I els que aprenen és que ho aprenen sols, no és perquè... No és perquè tu hagis anat de pressa per fer-ho, no? Això mateix, vull dir, per tant, això s'ha de fer molt. I llavors hi ha un altre moment que és molt important, jo crec, i aquest és el que menys està interioritzat a vegades, que és el de que ha d'haver-hi un moment de síntesi. O sigui, al final d'una classe, al final d'un tema o al mig del tema, de tant en tant hem de dir, bueno, a veure, què estem aprenent? Perquè fem moltes coses, parlem de moltes coses, però al final què ha de quedar a la memòria? A la memòria interna o a la memòria externa, perquè ho faré a l'ordinador, però ha de quedar-hi una cosa, tots nosaltres ho fem, segur, que quan una cosa, en algun moment, diem, a veure, i això ho poso una carpeta en un lloc que després pugui tornar-ho i activar-ho. I això, així com quan fas una situació, primer comences en coses molt concretes, molt contextualitzades, en problemes reals, això ha de ser més abstracte. Sempre que necessiti aplicar aquest saber que estic aprenent, en què haig de pensar, sigui el que sigui, què haig de fer, sigui el que sigui. I esclar, després, dins d'aquest procés d'aprenentatge, és molt important entrenar-se una mica en el que en diríem la transferència. O sigui, allò que he après en aquella situació, que és un tema concret i de més,
també haig d'entrenar-me, saber una mica de posar-ho en pràctica, transferir-ho a altres situacions, a altres contextos. Treballar d'aquesta manera, què vol dir? Necessita més temps per aprendre una cosa, però si és transferible, és molt útil. Ara, si només serveix per aprendre una cosa... Està molt localitzat. Els experts diuen, la gent que ha investigat diuen, com selecciono els coneixements aquests claus? Doncs pensa, si només pogués ensenyar una cosa, què faria? Què ensenyaria? I si em pogués ensenyar dos, què ensenyaria? I després l'altra pregunta és, quina és d'aquestes idees la que té més aplicacions, pot ser més útil, pot fer. Com la que tingui més, aquesta li haig dedicat tot el temps necessari. Les altres, no caldrà dedicar-hi tant. O sigui que això és tot un esforç que hem de fer de pensar molt bé què és el clau en l'aprenentatge. No és per fer moltes coses, moltes coses, no vol dir que sí. I per tant l'avaluació ha d'anar cap aquí. Llavors, a més la transferència permet veure, ostres, com ho feia abans i ara com ho faig, quan en sé. Quan un estudiant se n'adona, ostres, allò ho sé aplicar a noves situacions, la motivació és ser. Perquè, ostres, allò que he après, ara em fan una pregunta que no és la que el docent m'havia ensenyat a respondre, per dir-ho d'alguna manera, i ho sé aplicar. Això és la motivació més gran que hi ha. Clar, perquè no està localitzat en allò que t'han ensenyat. A repetir-ho, sinó a transferir-ho. I això també és una altra de les coses importants. Per tant, fixa't que dins del procés d'aprenentatge hi ha moltes fases. I al final la qualificació què és? Arribar a una qualificació que serà, doncs en aquest moment de la transferència, doncs dir, a veure, quan he après? I és aquest el moment de qualificar. Doncs bé, com deies, estàvem parlant de també que la qualificació s'ha de donar com al final, perquè és quan també estan preparats per rebre-la, que és quan podem dir què has après i quan has après, i no abans, perquè aquesta informació seria... Com diries que seria? És errònia, no és exacta, o encara els alumnes no estan preparats? Ho dic perquè estem molt acostumats a rebre notes i com et deia, els pares, mares, les famílies, a vegades criden una mica l'atenció de ui, aquestes proves que esteu passant no són les típiques. Per què no passeu exàmens tradicionals que no posen nota especialment? Podem posar una qualificació, però no és l'objectiu final. Què els hi podríem dir? Jo, la meva experiència de parlar-ho amb les famílies, el primer és que s'ha de... Perquè, esclar, quina és la visió de les famílies? És com els van avaluar amb ells. I, per tant, ells diuen, els meus fills, i a mi em va anar bé, perquè normalment els pares que ho diuen els hi va anar bé, que, atenció, no ho diuen els pares que no els hi va anar bé tot això, que són la majoria, això vull insistir-ho, però els que els hi va anar bé diuen, a mi em va anar bé, i si no, ara el meu fill no li posen exàmens, no s'esforçarà, en fi, hi ha tota unes idees prèvies sobre això molt arrelades perquè es fonamenten en la pròpia experiència. Però llavors jo els demano que pensin en la seva experiència actual de treball a l'empresa. I si tinc la sort que treballen en alguna empresa, hi ha alguna família que treballa en una empresa que estan fent precisament una avaluació igual, que per millorar fan el que en diuen l'avaluació 360 i, esclar, és molt interessant quan algun pare diu ostres, això és el mateix que fem a l'empresa, ens autoavaluem entre nosaltres, anem posant, no ve una persona de fora i ens fa l'avaluació, mirem tots els aspectes, fem una... Diu, és exactament el mateix, dic, esclar, i el que hem de preparar els joves és perquè ja que estem parlant d'això, doncs que estiguin preparats per això, perquè aquesta serà l'avaluació, que és la que possibilita, i per tant, i quan passa això, fan el canvi, el clic. Però esclar, si no ho expliquem, si no ho treballem, això s'ha d'explicar molt bé, i s'ha de... I això vol dir que l'escola i els mestres s'ho han de creure també molt, els docents s'ho han de creure, perquè si no, els pares no... Si el mateix docent ho dubta i no s'ho creu, no ho defensarà. I per tant, això sí que és una cosa molt important que s'ha de compartir amb les famílies. Jo sempre dic, primer s'ha de fer bé. Perquè, esclar, si no es fa bé i no veuen que millorin els seus fills a partir de fer aquest tipus de treball, tampoc anirà bé. Jo ara, amb un company que ha fet això de no donar notes a batxillerat, que ens coneixem, precisament vam estar amb les famílies parlant. Esclar, però primer ho havia aplicat i havíem vist això, els resultats, que la selectivitat
eren millors, quasi, que, en fi, que tot... I els pares, doncs, estaven molt d'acord, entens? Els que van venir a la reunió, evidentment, però sí que... I en canvi venien potser amb algun dubte encara al començament. Però si no s'aplica bé primer, esclar, no té sentit parlar d'una avaluació que no li veuen la qualitat. Per tant, jo dic, primer ho hem de fer bé i aplicar-ho bé. Que es vegi que tots s'aprenen i aprenen més aplicant aquesta avaluació. I la segona és explicar-ho per què això funciona més. I quan fas la connexió amb la seva vida actual, sobretot amb les feines, perquè es dona... Moltes empreses treballen amb aquesta visió d'avaluació, igual. No fan exàmens externs, no ve una persona de fora a examinar-los i a fer, sinó que cada vegada més es promou l'ajuda, la coavaluació entre els mateixos. Poso aquest exemple per dir i llavors els pares normalment ho entenen. Però si pensen només en el passat, doncs no hi ha. Ara, com això es va explicant, esclar. Sí, ja has parlat de moltes coses, en referència a que els canvis triguen a endonar-se, el tema dels coneixements previs també, i les referències anteriors, la confiança. Pensa que l'educació és l'única professió que tant els docents, els que l'exerceixen, com les famílies, que tenen experiència anterior de, no poqueta, de 20 anys de la seva vida que han passat per aquesta experiència. Per tant, vol dir que està molt interioritzat, molt arrelat. Per això als docents ens costa tant canviar pràctiques, però a les famílies també. En canvi, si un metge diu alguna cosa, pots estar crític, però no tens experiència... Tens experiència en estar malalt, però no... Això mateix, les solucions no tens. I poso altres professions, sempre et fies més dels professionals, però amb el canvi de l'educació, doncs... Tots tenim opinió, no? Perquè ho hem viscut. Ho hem viscut. I esclar, tenim la tendència, això vam fer un estudi que va ser molt interessant entre els professors, que és que tendim a fer les coses, a ensenyar, en funció del que ens agradava a nosaltres. I esclar, el que ens agradava a nosaltres no volia dir que agradés a tot, o que anés bé a tot. O sigui, que el docent, no, jo m'agrada molt utilitzar els mapes conceptuals, perquè els mapes conceptuals a mi, jo quan era alumne, m'encantava fer mapes. Doncs clar, hi havia un al costat que deia, doncs a mi no m'agradaven gens. Ja, és veritat, sí. Poso aquest exemple molt concret d'un instrument, però això ho donem molt, per tant, diversitat. Jo dic, no passa res que a un li agradi més els mapes conceptuals i a un altre no. Perquè si tots els docents a les 9 del matí mapa conceptual, a les 10 mapa conceptual, esclar, diversitat és bona. Però sent conscient que això és una cosa que m'anava bé a mi, però no a tots els companys. Per tant, he de buscar altres instruments, altres mitjans que vagin. Sí, això també va en coherència amb l'avaluació competencial que parlaves abans, que té a veure amb avaluar uns coneixements, unes habilitats, i que això no tot passa pel mateix sistema. Nosaltres proporcionem preguntes, pautes d'observació, propostes d'activitats per recollir de forma ben variada, taules de recollida de dades, rúbriques, sense ser excessius, però intentant donar varietat també perquè el profés, el docent, pugui escollir quina és la que s'adequa més. És coherent això amb una visió de l'avaluació que sigui útil per poder acompanyar en el procés d'aprenentatge, com deien abans? Sí, perquè va lligat a aquesta visió de que la diversitat d'instruments és bona, perquè cadascú som diferents, ens agrada més una cosa, ens van bé millor per aprendre una cosa, som molt diversos, i si no tenim en compte aquesta diversitat, doncs, i si sempre ho fem igual, per tant, a mi em sembla molt bé utilitzar diferents instruments, sabent que el mateix instrument el puc utilitzar amb finalitats diferents, o sigui que el clau no és l'instrument. Ara sembla actualment, doncs no sé, que per avaluar actualment hem d'utilitzar rúbriques. La rúbrica és l'instrument que sembla adequat al moment, per excel·lència. Però s'utilitzen amb la visió antiga, no amb una visió d'avaluació formativa, sinó per posar notes, i llavors cada columna té un valor i cada... Fas la suma, l'Excel et dona el promig. No té cap sentit, no és coherent. Per tant, l'instrument els utilitzem moltes vegades amb les visions antigues de... Clar, si no canvia les nostres idees sobre quina és la finalitat de l'ús d'un instrument, l'instrument és un mitjà, però és un mitjà
que el puc utilitzar bé per un sentit, amb una finalitat, i el puc utilitzar amb una altra. Si és en finalitat qualificadora, les rúbriques tenen poca... Ara, si és en finalitat d'aprendre, perquè sí que et dona idees de què haig de fer per millorar, etc., és una altra finalitat. M'entén? No vol dir que no es pugui utilitzar també per dir on estic. I a més, però on estic, no cal sumar i restar. Al final fem números i després ho traduïm a lletres o a conceptes d'assoliment. No té sentit. No cal fer servir una cosa tan complicada. Exacte. I llavors diem, ui, quanta feina? Doncs no cal. No té... És que és un ús, I aquesta idea de dir que l'instrument és un mitjà i el mateix instrument el puc utilitzar amb finalitats diferents. Un qüestionari, que pot ser ben fet i de més, el puc utilitzar a l'inici per veure les meves idees i la puc utilitzar al final per veure... Les finalitats són molt diferents. A l'inici no té sentit posar-li nota, allò. Això és interessant. Quan parlaves abans dels coneixements previs, no? Exacte. No posar-li o no avaluar això. Clar, no té sentit. D'on parteixo? Ara, al final, sí que tindrà sentit que aquell instrument et serveixi més per qualificar quan he après. I serà sobretot per comparar què sabia abans i què sé. Si un noi o una noia ja ho feia bé a l'inici, no ha après res. No, clar. Totalment. Això també és una veritat que quan te n'adones dius, ostres, és veritat, clar, si del principi al final no hi ha diferència, no ha passat res. Però igual que si és bo com si és dolent. Nosaltres a DoQuaEdu, el nostre material es composa d'una part que és més física i que és de vivència a l'aula, com les situacions d'aprenentatge i tot el que t'hem explicat, però hi ha una altra part que està automatitzada amb un treball a través d'una plataforma que recull dades pel docent sobre el que està fent l'alumne i les respostes que està donant, però no li treu la seva tasca individualitzadora i humana que té el docent, no li deixa de ser docent. Com creus que això pot beneficiar la seva tasca, l'obtenir aquestes dades, i en quina mesura pot fer-les servir per donar-li eines a l'alumnat i a ell mateix, com a profe? Jo precisament crec que és una de les coses que hem d'anar cap aquí. O sigui, l'ús de la tecnologia ens ha de facilitar el treball. I si hi ha tanta tecnologia que ens ho pot ajudar, doncs fem-ho. I evidentment no ho podem fer cada profe, no som experts en això. Per tant, ha d'haver-hi algunes persones més expertes en l'ús de la tecnologia que ens facilitin moltes d'aquestes feines. Que ho facin automàticament, que no tinguem que estar amb la nostra llibreta allò recollint-ho tot, que es faci tot, que sigui molt... I això jo crec que és una de les coses que hem d'anar cap aquí, perquè si no tenim molta feina els docents. I la tecnologia ha de facilitar la feina, no l'ha de complicar, l'ha de facilitar. I jo crec que això és molt important. Per tant, tenir recursos que t'ho facilitin. Ara, sense que això et mani. Jo sempre dic... Abans que teníem els llibres de text, els llibres de text era una cosa que t'ajudaven, però malament si et manava, et deia, has de fer això, amb aquest ordre, fer tals, només. Jo sempre deia, el llibre de text és bo si el manes, si el fas, ets capaç d'utilitzar-lo i manar-lo i fer-lo en funció dels nois i noies que tens, dels teus interessos, i les teves qualitats, també com a docent, que no seran per tot igual, que el puguis utilitzar. Per tant, tu manes els materials, o sigui, la tecnologia no et mana, el llibre no et mana, sinó que tu el pots manar, li pots fer coses com l'utilitzo, ha de tenir aquesta versatilitat, perquè si no... Jo crec que això és important. Si són materials, si fossin materials molt mecanicistes, però com dieu, jo ho he vist, doncs combineu molt les dues coses, dona més autonomia. No és allò de, he de començar, ja vinc amb el material i el nano comença i que tots vagin fent, omplint les fitxes. Sí, no. La idea d'això, justament, la part aquesta automatitzada et dona informació respecte a què va bé i què no va bé. I allò que no va bé et dona orientacions de com donar-li recolzament a través de fitxes o del que sigui. Però al final ets tu, com a profes, que has de prendre aquestes decisions, no? Que també abans estaves explicant el tema de decidir els continguts clau, no? Que això, és veritat que a vegades passa que els profes no prenen aquestes decisions perquè potser és el llibre el que mana, i en aquest sentit el material que estem oferint no té aquesta intenció. Això jo crec que és molt important en aquest moment,
donant aquesta visió de canvi de mentalitat. No vaig agafar un material i ara que facin, sinó que jo pugui intervenir sobre ell. I que aquest material et dongui informacions avaluatives. O sigui, no és només faci aquesta activitat, faci l'altra, faci l'altra, faci l'altra, sinó que hi hagi una manera que la tecnologia t'ajudi a recollir tipus de dificultats, tipus de coses, i que tu puguis prendre les decisions de com organitzar-ho en funció del tipus. Jo crec que aquesta és la visió més important de cap a on anar, perquè si no, al final, l'ús de la tecnologia en la majoria dels centres es limita a anar a internet, buscar i copiar. O sigui, sembla que utilitzar la tecnologia és anar a agafar l'ordinador, buscar informació i copiar, resoldre alguna cosa que amb una fórmula, diguem-ne, que te fa, i poc més. I pels docents és tenir-ho, això, posat en un Excel. Centralitzat allà. Un Excel, això no és. La tecnologia et dona moltíssims més recursos i moltes possibilitats i t'ha d'ajudar molt més i en un sentit molt més útil d'aprenentatge per a tots. I per anar concretant i ajustant-nos, quina és la informació a nivell competencial? Abans parlaves de tot això dels coneixements, etc. Però què és imprescindible per donar resposta a dir que està progressant competencialment, que està avançant i que està desenvolupant una competència en tal cosa? Com sabem, a més, si això es manté en el temps? És a dir, com ens assegurem de que passa això? Has parlat abans de la transferència, però no sé si hi ha alguna informació més així a destacar. No, jo una cosa que sempre dic, que diuen els que han fet recerca, jo no l'he fet sobre aquest tema, però la gent que ho ha fet, que la qualificació, diguem-ne, saber si realment s'ha après, s'hauria de fer posteriorment, no en la mateixa situació d'aprenentatge, per entendre's, perquè la mateixa situació d'aprenentatge et dona informació sobre la memòria a curt termini, que me'n recordo, però l'important és, i diuen 2 mesos després. Jo sempre dic, si has treballat en una situació, doncs en una altra hauràs de comprovar si allò que has après en aquella, i allà podries qualificar realment i dir si han après. O sigui, diuen que ha de passar un temps. I, de fet, les proves de competències no t'avaluen l'últim que has après, avaluen coses que has de tenir ben arxivat i que llavors ho has de fer. Això és... I, en canvi, jo me'n recordo que abans, i això de les proves, hi havia molts alumnes i famílies que es queixaven perquè ha preguntat una cosa que no ho ha explicat el mestre. No, és que ha d'activar coneixements molt més antics o bé els ha de ser capaç d'aplicar en una nova situació. Esclar, no és repetir. Això és un canvi conceptual molt important a l'hora de dir què mirem i què avaluem. I, per tant, un temps després, per qualificar, per saber realment si han après, en una altra situació això seria clau per ser seriosos, per dir, perquè és el que les proves que ens fan avaluen a llarg termini, no avaluen immediatament. I en canvi tenim molt la idea, acabo, ensenyo una cosa i ara avaluo. I passa una altra diferent. I estudio el dia abans i ho vomito el dia de l'examen i ho oblido el dia següent. Això no és aprendre. Que t'allibera espai, no? I no és aquesta intenció. No és aquesta intenció. Ara, l'espai, he tornat a dir, l'hem d'ajudar a construir molt sintètic, perquè és veritat que no pot ser l'espai per tot. Tot el que fem a classe ha de ser, per tant, hem de... Aquesta activitat d'avaluar com sintetitzem, com recuperem, com organitzem la memòria. És ajudar-los a organitzar la memòria. Clar, perquè això de forma innata tampoc ho tenen els nens i nenes, no? Al final, quan parlaves abans del procés d'aprenentatge i avaluació és un únic procés, parlaves de en quins moments han de fer aquestes parades i aquí és on hem de fer nosaltres l'acompanyament. Això mateix. Això ho fem amb instruments o amb processos, amb reflexions? A veure, jo sempre dic que l'instrument facilita. Un bon instrument t'ajuda. Ara l'has d'utilitzar bé, amb la finalitat. Però sense instruments, tot qualitatiu, tot parlant i tot més, és molt difícil. Per tant, els instruments sempre són un mitjà que ajuda, facilita la feina. Hi ha aquella famosa frase d'un martell t'ajuda a clavar millor un clau, no? Però, en canvi, si utilitza el martell per tot i al final ho faràs malament. Vull dir, per tant, jo crec que els instruments soc molt partidària i, per tant, millor utilitzar-los diferents, variats i han de ser bons, però
amb una finalitat idònia. Si és una finalitat diferent, si només els utilitzo per qualificar, doncs, esclar, no ajudaran a aprendre. I aquest és el gran tema. Ara, si ajudem a aprendre, milloraran els aprenentatges i, per tant, la qualificació serà millor. La motivació serà millor, i etc. Tot anirà. Sí, al principi ho has dit, de la xerrada, que al final, si es produeix aquest canvi i estàs convençut, no tornes enrere, perquè la motivació en el teu grup és molt més alta. I també aquesta part de la capacitat de donar resposta de forma individualitzada. L'alumne, que això és una de les coses que hem parlat abans però hem passat per sobre, el tema de que la part que nosaltres donem automatitzada et permet aquesta part més individual, de donar resposta a la persona individual, però l'avaluació formativa, una de les característiques que té és també poder acompanyar en aquest procés d'individu, no de col·lectivitat necessàriament. Ho veus així? Sí. O sigui, la diversitat és a l'inici d'un procés d'aprenentatge i al final. Pensar que tots arribaran exactament igual i el mateix, però tothom ha d'aprendre. Això que deies, tothom ha de millorar. Els que ja comencen bé han de millorar més, que a veure, un dels problemes que tenim al nostre sistema educatiu és aquest, que els alumnes potents es queden a la mitjania. El que precisament PISA demostra és que estem molt malament per dalt, perquè vol dir que un alumne sense estirar-lo bé doncs no va endavant, perquè, clar, per tant, la diversitat, jo dic sempre per totes les bandes, hem de tenir-ho en compte i hem de treballar. Llavors, i quan diem individualitzar no vol dir cada nen que has de seure amb ell i fer-li, sinó individualitzar vol dir reconèixer quines són les dificultats i moltes són comunes. Vull dir que no és que cada nen té una cosa diferent de l'altra. Però hem d'identificar quina és la dificultat, això sí, i això em sembla que és una cosa que pot ajudar tot el projecte que teniu, perquè on fallo, on és la cosa. I a vegades graduar-ho, perquè no tot ho puc recuperar de cop. Per tant, per on començo a millorar, però tots els que tenen la mateixa dificultat ens podem ajuntar, però no és anem a reforç, anem a recuperació, que els nanos això els hi va a sota. En canvi, nosaltres, amb aquests instituts que vam estar treballant, vam comprovar que anar a consulta, la paraula consulta, vull dir, no els generava una emoció negativa ni una pressió, entens? Ni una devaluació, no. Jo vaig a consultar i anàvem a fer consultes, les consultes en grup. Els que vulgueu consultar tal dificultat, doncs us apunteu tal dia, tal hora, tal lloc, o amb tal material, o entens? Tal material d'internet, el recupereu, els que tingueu, o sigui que perquè el profe no pot anar un a un. Però és que, a més, no serviria perquè els fem no autònoms, no? Com ja el profe ja em dirà què haig de fer, no? En canvi, quan és un grup, doncs els que teniu aquesta dificultat, tals materials, tals idees, ben seqüenciades, no es pot passar de 0 a 100, el Vygotsky ho deia, doncs s'ha de treballar gradualment i, per tant, i això, i agrupats, els que... I a més, i això ho vaig aprendre a Israel, i ens deien, tranquils, que siguin ells que decideixin, els nois i noies, els nens i nenes, que decideixin, que diguis, mira, potser la teva dificultat és aquesta, potser és l'altra. Ells ho han de veure i s'han d'apuntar. Jo m'apunto a millorar aquest aspecte. No és el profe que diu tu has d'anar... Clar, s'ha de generar un clima que afavoreixi. Exacte, tu, ells, et diuen. I quan vaig anar a Israel, que això és on ho vam veure en unes classes, com ho feien els docents la primera vegada, va ser molt interessant perquè els profes ens van dir 3 mesos. Al començament no s'apunten els que ho necessiten, però tranquil, vosaltres espereu i al cap de 3 mesos veureu que s'apunten els que ho necessiten i en canvi, perquè a vegades s'apuntaven els que volien anar més i no els altres i de més. I ho hem comprovat a primària, secundària, en diferents classes, també passa aquí. Vull dir, tranquils, 3 mesos, a poc, i fan aquest canvi. Llavors ja diuen, sí, m'apunto aquí, van allà. Per tant, vol dir tenir molts espais diferents, moltes
Quan vaig anar a països, per exemple a Finlàndia, doncs esclar, l'arquitectura és molt important, perquè tenen això, vull dir, els nanos de grups que tenen un problema se'n sortien de classe, tenien uns espais ben pensats, que autònomament treballaven amb els materials i podien fer aquest treball o sigui que si tens uns materials, doncs aquests nanos poden treballar i poden fer-ho, si està ben pensat, si no està a la seva zona de desenvolupament proper, diguem-ne, etc. Però funciona molt bé. Però, esclar, també és important això, l'arquitectura, de tenir aquests espais que siguin... perquè si tota la classe, cada grup, hi ha soroll, és molt difícil. Ja. Ha d'acompanyar també. Ha d'acompanyar tot, vull dir, però, bueno, és... Per tant, vol dir, és una altra estructura de classe, no és tots estan fent el mateix a la mateixa hora, sinó que hi ha moments en què anem a millorar cadascú les seves dificultats. I els que poden anar endavant també tenen un repte. Els que creieu que podeu anar més endavant, doncs s'apunten i els hi poses reptes molt més complexos o molt més... reptadors, no? Això mateix. De contextos diferents. Exacte. Molt bé. Ho veus una mica, vull dir que, esclar, això... Sí, a més, reculls coses del principi. Esclar, perquè amb els profes aquests ho preparava, a l'institut havien de preparar els materials per cada tipus de dificultat, ho fèiem, si tens recursos, això ja que te'ls donen, doncs això et facilita molt la feina, perquè si no és una feinada. Sí, al final també, com la part del profe és de decidir quins són els continguts claus, però hi ha una part normativa, no? Que has de donar resposta, llavors això, si ho tens fet, al final, és decidir quan desenvolupar-ho, en quina mesura... Sí, i si tenen aquesta dificultat, què podem... Com podem donar-li resposta i com podem acompanyar. I hi ha molts materials, ja me'n recordo, vull dir... Esclar, actualment hi ha apps, hi ha coses que juguen, diguem-ne, però juguen aprenent sobre resolució de problemes, un tipus de problemes, m'entens? O sigui que hi ha molts recursos precisament informàtics que amb això t'ajuden, però esclar, trobar-los, veure l'adequació, preparar tot aquest muntatge, reconec que no és fàcil, vull dir, requereix... El repte també és això. Per tant, jo confio molt que es n'hi sortint, coses d'aquestes que t'ajudin ja a pensar el que li costa, doncs no sé, llegir les dades d'un problema, una cosa tan tonta, a veure, hi ha material, hi ha recursos. Sí, justament el nostre material s'enfoca a donar resposta a això, a la part de comprensió i lectura, però en dimensions molt específiques. I just és aquesta la pregunta també que et feia abans de com el profe pot utilitzar aquesta informació per donar resposta, que ens has donat moltes indicacions i que recollies de l'inici, que parlaves de paciència com a docent, perquè a vegades l'impacte o els resultats no són immediats, però es van donant, i aquesta part també de diversitat. Clar, tot això és un aprenentatge de l'autonomia, és un aprenentatge, com més abans comencin, com més petits millor, però també els grans poden també començar a aprendre, no passa res, i a més s'ha de reaprendre cada etapa. No és el mateix un adolescent sent autònom que un nano de 6 anys, són altres maneres de fer. Per tant, no és una cosa que diguis ja ho he après i quan llavors passes a l'adolescència ja sabem que has de reformular, has de reformular-ho tot i has de parlar-ho, però amb la mateixa línia, doncs clar, és molt diferent si ja tenen una formació, però si no, ho hem comprovat, que poden aprendre. No està perdut, és a dir, pots fer-ho també, igualment. A tercer d'ESO ja estan més perduts, això sí que ho dic, és molt més difícil. No, doncs això és important, perquè a vegades també ens dona la sensació que començar molt d'hora no estan preparats per poder fer-ho, però en realitat no és començar de la mateixa manera, sinó dins del seu nivell fer un acompanyament per donar-li aquesta autonomia, també, que a vegades ens costa confiar una mica en que l'alumne és capaç. Soc jo qui li haig de dir, i en realitat estàs parlant. Sí. És que et sorprèn la capacitat que tenen, l'autonomia de fer-ho. I és agafar els nanos que ja ho saben fer, que ensenyen als companys, que ajudin, que això forma part de la competència, que és una persona molt competent, és la que és capaç d'ajudar els altres, d'explicar com ho fa i de fer-ho. Això és la persona que amb un treball o com a companys agraeixes molt. Tu que vas a demanar ajuda quan no saps prou una cosa a una persona,
Que sap més. Que sap ajudar-te. Sí. No que sap molt però que no sap ajudar-te. No. I aquesta és la persona que tu dius, aquest és un expert, és una persona molt competent, és una persona sàvia, etc. Tot aquests, això és el màxim de competència, ser capaç d'ajudar. Per tant, dins d'aquesta diversitat no és que aquest alumne perdi el temps, un vol ajudant els companys, que a vegades algunes famílies pensen és veritat, el meu fill perquè ha d'ajudar els altres. Està desenvolupant aquesta competència que li dona també més seguretat. Però jo torno a explicar-los això, dic, a veure, a l'empresa, a tu qui valores més? El que t'ajuda o el que sap ajudar-te o el que no t'ajuda? I tothom diuen, el que sap ajudar, doncs mira, busca que el teu fill sàpiga ajudar. Sí, és una competència que és important també desenvolupar i donar-li aquesta capacitat. Això mateix, i això és el dia a dia, vull dir que no és... Per tant, no vull dir que amb tot, i a pobres, ja dic que a vegades aquesta individualització serà que aquests alumnes que es tiren molt més, donar-los reptes més específics per a ells, que no seran generals, però que plantejaràs perquè ells realment vagin endavant i per tant faràs un grup, diguem-ne, d'alumnes més potents. No passa res, però dins d'aquesta diversitat en què cadascú, jo reconec les coses que no soc experta, demano ajuda. I no soc experta. Clar, que això també és una qüestió que moltes vegades a l'aula no està normalitzada ni naturalitzada, no? El no tenir per què saber-ho tot o la vergonya d'aixecar la mà per fer preguntes, no? En realitat aquesta idea justament et dona sensació de que vols aprendre, no? I abans has parlat de motivació, els sentiments que et comporten, abans parlaves del tema de les mates i potser no és una idea que jo he viscut i jo m'he generat, sinó que l'ambient m'ha donat a entendre, no? Clar, contra el que pensem, l'avaluació la fem des de que naixem. Aprenem perquè ens avaluem, o sigui, quan jo veig com ho fan els altres i jo no ho faig, vaig avaluant. Però, esclar, el tema sempre està en la presa de decisions. Quan veig que un company resol més ràpidament, fa més ràpidament les sumes que jo i no fa errors, tinc dues possibilitats, una dic, a veure com aprenc a fer-ho millor, o l'altra possibilitat és dir, jo no serveixo i renuncio. I esclar, aquests nanos que renuncien ja diuen, ja no aprendran. Ja han perdut. Ja han perdut, per tant, aquesta presa de decisions sí que s'ha de cuidar molt. I esclar, suposo que estem d'acord que la presa de decisions del docent no és dir, doncs bueno, com aquest no sap sumar, el posarem amb el grup dels que no sumen. No, clar. No hauria de ser. Això no l'ajudarà a sumar millor. Més bé serà que el que suma molt bé li posis i qui tinguin bones afinitats l'ajudi, li ensenyi a ell com ho faig jo per sumar bé. És una bona estratègia, perquè al final també estàs motivant aquell i a l'altre l'estàs ajudant. L'estàs ajudant a ser molt capaç de tenir empatia, tenir saber. Mira, vam fer una investigació, una tesi doctoral, va ser molt interessant, amb alumnes brillants d'últim any d'universitat. Amb alumnes que tenien molt bona nota, finalment. Vam intentar veure que ens expliquessin, vam fer entrevistes i tot, que ens expliquessin què és el que a ells li havia servit més per ser tan bons. Ja els professors d'universitat ens van diferenciar entre dues tipologies d'alumnes de bones qualificacions. Ells en van dir els brillants, que ja ens imaginem, i els treballadors, els empollons, que diríem. I són les dues tipologies. Ens van dir, hi ha els dos, vam entrevistar tots dos. Va ser molt interessant perquè els brillants ens van dir que el que els havia anat millor és ajudar els companys. Perquè quan treballava en grup amb companys que veia que sabia, diu, perquè m'anava molt bé perquè jo me n'adonava que allò no podia... O sigui, m'adonava dels errors que no havia de fer, i a més, a l'haver-ho d'explicar, ho reafirmava. I ells, el treball, això en grup i cooperatiu, el valorava moltíssim. En canvi, els empollons, doncs no, és perdre el temps, jo el que em serveix és tancar-me i estudiar i res més. Però al mateix temps, els professors d'universitat ens deien, jo per continuar, que facin doctorats i de més, vull aquells, els brillants. En canvi, els empollons no els vull. Ostres, doncs mira, aquesta visió també ens dona informació. Exacte. Per això dic que, en fi, hem de canviar moltes coses, conceptuals i de tot tipus.
Bueno, podríem continuar aquí hores, però exacte. em quedo amb això també per pair-ho i tota aquesta informació que ens has donat és molt valuosa per nosaltres. T'ho agraïm molt que hagis participat. Jo defenso que moltes vegades hem parlat, necessitem materials, bons materials, per tant, no pot ser que els mestres no estem, els docents, preparats per fer-ho tot, per tenir moltíssimes feines, d'atendre moltíssimes coses i, per tant, que persones expertes preparin bons materials, ens donin bons recursos que ens facilitin la feina. Jo soc molt partidària d'això, no és que tots ens hem d'inventar tot. Que bé. Per tant, això per mi és un repte que tenim socialment. La nostra societat que han passat dels llibres de text de tota la vida a res. A que tot és anar a internet, buscar coses, improvisar, i això no funciona. No, al final és un repte comú, que és la millora en relació a l'educació. El procés d'aprenentatge és el nostre objectiu, la nostra missió i l'acompanyament al docent en aquest procés. Tot i així, això requereix recerca, perquè, esclar, és una cosa diferent de l'anterior. Per tant, no és fer un llibre de text. No és fer unes fitxetes que vagin contestant. Ni molt menys, sí. Per tant, estic d'acord que no és fàcil i que és un repte, però jo penso que com a societat tenim aquesta necessitat dels docents de bons recursos, bons materials que ens facilitin la feina. Doncs ens ho emportem com a comanda i continuarem el nostre treball en això. Moltes gràcies, Neus.